i tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. El poeta de Burjassot, Vicent Andrés Estellés, hauria complit avui 100 anys. Un efemèride que s'ha celebrat a l'Institut Cervantes de Madrid, sense presència del govern valencià, i on el seu llegat s'ha dipositat en la Caixa de les Lletres. Estellés és el sext valencià que rep aquest reconeixement. Laura Ribes, Madrid, quins objectes s'hi han guardat? La filla d'Estellés ha dipositat, entre altres objectes, una senzilla però ben simbòlica rosa de paper, com deia el poema, també una senyera de l'any 1979 i un manuscrit secret que no es desvelarà fins d'ací 50 anys quan este llegat es torni a obrir i torni a veure la llum. Podem dir que avui el Cervantes assumeix la veu d'Estellés, una veu amplificadora de la dignitat civil, com l'ha definida el director José Luis García Montero. Un recull de fotografies de la seva vida. Al front, el seu carnet de periodista. La senyera del 79 cobrint dos llibres seus, una rosa de paper, dos pendrives que inclouen material col·lectiu aportat per la societat civil i un manuscrit que es desvelarà quan la caixa s'obriga d'ací 50 anys. És part del llegat d'Estellés que des d'este matí ja omple la caixa 1508 de les lletres a l'Institut Cervantes. Y Estellés para nosotros es una referencia muy importante y quisimos colaborar con la celebración del año de su centenario haciendo este homenaje. El compromiso con la palabra y la memoria de Vicent Andrés Estellés es el mejor legado que podemos dejar a las generaciones futuras y, como decimos en Valencia, per molts anys. La seva filla Carmina Estellés, visiblement emocionada, ha destacat la importància del llegat de son pare i ha tingut paraules d'agraïment perquè l'Institut Cervantes guarda el seu llegat. És important, mon pare és una persona molt coneguda, però vaig al fet d'estar així al Cervantes, jo crec que en certa manera ens desborda. Avui, el poeta valencià Vicent Andrés Estellés hauria complit 100 anys, dia escollit per el govern central per a retre-li homenatge, un aniversari que el Consell no va voler celebrar. No podíem fer altra cosa des del Ministeri de Cultura que reaccionar, que actuar i que posar-nos a disposició. Un reconeixement que ha assumit el Ministeri de Cultura i al qual no han assistit cap membre del Consell, segons la consellera de Cultura, perquè no han estat convidats. Así em pariren i así estic. El fill del forner haguera fet avui 100 anys. Un renovador de la poesia valenciana contemporània des de la seua humil casa de Burjassot, que, tot i ser un gran lector dels clàssics, mai deixà de tocar terra. Volia ser un entre tants. L'atractiu de la poesia d'Estellés és que parla de les coses quotidianes, de les coses que ell ha viscut, però nosaltres també. M'aclama a tu, mare de terra sola. L'Estellés afectuós, que escrivia sobre l'alegria o l'amor per Isabel, conviu amb l'Estellés periodista, cronista en vers i transgressor per escriure en valencià quan estava prohibit. Jo crec que és clau el fet que exercira l'ofici de periodisme en una època tan complexa, amb un senyor de negre, amb unes tisores que decidia que es podia publicar i que no. Si llitges Coral Romput, tens la sensació d'estar llegint a una persona que està fent un reportatge, un llarg reportatge a fons sobre aquella valencià gris. I per tant, aquelles injustícies que l'envoltaven i que ell no podia expressar a través del seu mitjà de comunicació, les vehiculava a través de la literatura i de la poesia. I avui, què escriuria Estellés? Segur que li preocuparia la dificultat que té ara mateix el valencià per a sobreviure en un món tan global i crec que empatitzaria també amb situacions com, per exemple, la dels migrants. Incorporar el valencià a les aules fou cabdal per a arrelar la figura d'Estellés en les noves generacions, però també la música. De fet, és dels poetes més musicats. Els versos estan prenyats de vida, no? I això
això és un material sensible molt interessant per a fer cançons i després també perquè mantenia una mateixa mètrica, de manera que el ritme ja estava imprès, no, en els versos. Dissabte a Burjassot els versos tornaran a ser cançons. Se celebra el concert central del centenari amb una vintena d'artistes convidats.